Bé, bones. Avui us porto un altre llibre, però aquesta vegada diguéssim que estic molt content perquè és un llibre que he escrit jo. És aquest Anal de Fora, Història i Memòria de Llardecans. Un llibre, diguéssim, que vaig estar fent en dues fases. El 2017, durant l'estiu, doncs, vaig anar a Llardecans a entrevistar padrins i padrines del poble, els de més edat, la gent més gran del poble, vaja, i després l'any passat i durant aquest confinament doncs, he procurat construir un llibre que és aquest que ha editat ara l'Ajuntament de Llardecans, un llibre que captés una mica l'essència de la memòria del poble, una memòria que és popular, una memòria que no és una memòria institucional en absolut, i que procura espigolar, diguéssim, els diversos temes que surten de forma més o menys natural en les converses amb tota aquesta gent gran. Des de la vida quotidiana, la vida al camp, el que suposa, diguéssim, l'esforç personal i familiar de treballar al camp, el que ells n'hi diuen anar al de fora, que és l'expressió que dona nom al títol del llibre, no? I que, diguéssim, que és part de l'essència primordial de Llardecans. Tothom va al de fora. Però bé, el llibre també explora coses de cultura, dels cinemes de Llardecans, del ball, de les creences, de la indústria de l'oli. En fi, trobareu diversos temes que s'exploren al llarg del llibre i que formen, insisteixo, part de la identitat del poble i també d'aquestes persones que he anat entrevistant. És un llibre del que jo estic molt content perquè no havia fet mai un tipus d'investigació d'història oral tan, diguéssim, tan centrada i tan concreta com aquesta, i que a més és un llibre que no és per acadèmics, és un llibre de difusió amb un llenguatge més o menys planer que el que vol és explicar això, la memòria d'un col·lectiu humà que té els seus problemes però que té també les seves virtuts, que tenen totes aquestes qüestions, això sí, diguéssim, pel meu ofici, per la naturalesa del llibre, una profunda base històrica, totes les qüestions que s'hi toquen, encara que sigui lleugerament, procura donar-los una mica de context, i en ell trobareu personatges, trobareu persones que són molt entranyables, persones que formen part del que és el poble avui en dia, però que n'han format part del passat i que clar, cap d'ells pot explicar en solitud què és Llardecans, sinó que ho han d'explicar en companyonia, en una mena de llibre coral d'històries de vida que el que volen és gratar una mica sobre què és això de Llardecans, què és això, al final, què és això de viure en comunitat, en un poble més o menys petit, a principis de segle. Llardecans tenia 1.000 i pico habitants, ara en té uns 400, no? I ha anat perdent població. Això ha marcat profundament la seva història del segle XX i també del que portem del segle XXI, però tot i això, diguéssim que les ganes d'explicar aquesta història, les ganes de que la visquem, que la comprenguem, que entenguem les seves passions, les seves pors, les seves virtuts, la seva capacitat de treball, hi són, crec que hi són. En fi, per la meva part, res més. Si teniu oportunitat, doncs ja ho sabeu, us podeu fer amb un exemplar que, si no m'equivoco, venen a l'Ajuntament de Llardecans. I, en fi, espero que us agradi i la setmana que ve, si puc, us penjo un altre vídeo perquè tinc encara més novetats. Que vagi bé. Adeu.